Hola, benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Déu-n'hi-do les coses que han passat en 15 dies, en 2 setmanes. La dana que els hi vam anunciar ha fet de les seves, no cal dir res perquè ja ho sabem tots. Més de 700 litres per metre quadrat a poblacions de València en menys de 24 hores. Aquesta dana també ha afectat a Catalunya amb tempestes, algunes inundacions locals, i el Pirineu ha rebut, però no tanta aigua com la que podria haver rebut. Millor així que no pas el que ha passat més cap al sud. Però vaja, ara anem a parlar. Primer de tot, tempestes, però no pas a Catalunya. Això és Aràbia. Tempestes de calamarsa, de pedra, a algunes zones del desert. I aquest senyor al·lucinant. Ja veu que els fenòmens violents hi ha també a altres indrets. Imatges. Hem de parlar de que s'acaba la sequera al Priorat, per exemple, o al Garraf. Imatges del pantà de Margalef, ple fins a dalt, són pantans petitets, o també imatges de Siurana, el pantà de Siurana, que estava al 0%, s'estan recuperant, igual que el de Riu de Canyes. O imatges també de Llobregat, a Guardiola de Berguedà. Entren força aigua cap a la Baells, bones notícies, aquí però a poc, no pas com a altres indrets. I ara hi ha les previsions. Doncs bé, tenim més canvis. No semblen grans temporals, de moment, però es presenta dinàmica la situació. Vegin sobretot de cara a aquest divendres com es preveu un augment dels núvols i dissabte algunes tempestes, algunes fortes potser, a la meitat nord de Catalunya, aigua pels embassaments. Mentre que després tindríem un impàs de 2 o 3 dies, temperatures refredant-se, i a partir de dimarts, ho anem a veure en el següent mapa, de cara a dimecres, l'altra setmana, dijous, divendres, el temps s'anirà refredant, temperatures baixant, i a veure què passa al voltant dels 16, 17, 18, que podrien tenir algunes pluges o nevades, perquè les temperatures tenen tendència a baixar. Dinamisme, temperatures cada cop més baixes i a veure què passa amb els embassaments. Fins aviat.